Faig el resum del que diré. El que diré són dues idees. Una que vivim fragmentats i hem de caminar cap a la unitat. I la segona idea, donaré feina als seguits de litúrgia. Quan el Josep Maria em va trucar un dia de Nadal, estava esperant el tren a l'estació de la Sagrera i de seguida em va venir la idea de com parlava avui, que és la imatge del formatge, de la casa de formatges, de la formatgents. Aquesta imatge no vull que us quedeu en la imatge, sinó el que pot ser diria a partir de la imatge. Si llegim el text del motiu de la cruz, de la concessió del premi a l'equip de litúrgia d'aquesta parròquia, podeu llegir en el programa que s'ha difós molt àmpliament, em quedo només amb 3 paraules: cristians, parròquia i equip de litúrgia. Amb aquestes 3 paraules ens podem sentir tots identificats. La primera. Jo que ja soc una mica vell, he fet moltes vegades aquesta dinàmica. O l'FFP és un immens rellotge de tota una setmana. És com 24 formatgets. I de vegades tan joves o no tan joves vam treballar per mirar com és la nostra vida. I en aquesta mirada d'aquests formatgets anar-los pintant de colors per veure quines dimensions viuen en la nostra vida, de descans, de diversió, de família, o bé quin tipus d'hores vivim, hores molt bones, molt dolentes, bones o molt bones. I també de vegades ho hem fet servir per mirar una mica la nostra vida cristiana, com està la nostra pregària, la nostra celebració, el nostre servei. Aquesta dinàmica ens fa alhora fer una mirada a la nostra vida, però tenim el perill del que ens passa sovint en la nostra vida cristiana, que la nostra vida sigui fragmentària i que el que vivim dintre d'una celebració ens n'oblidem en sortir al carrer. I allò que vivim al carrer ens n'oblidem quan entrem a viure una celebració. I això en tots els àmbits de la nostra vida. I que, com a mi m'agrada dir, siguem cristians 3/4 d'hora a la setmana quan participem en una celebració i puguem viure com si Déu no existís 6 dies, 23 hores i 15 minuts. La nostra societat ens porta a vegades a això, a enqueure la nostra vida fragmentàriament. I penso, només apunto el tema, que és molt important viure la nostra vida com una unitat. La parròquia penso que és la segona paraula, és la que ens pot ajudar una mica a viure aquesta unitat. Però la parròquia també té aquesta dificultat, que molt sovint la veiem fragmentàriament. Coneixem bé la nostra realitat concreta. Si jo soc del grup de Càritas, o participo en un grup de reunió de vida, o formo part d'un grup de formació cristiana, o soc dels que acullo els que s'han de batejar o de preparar matrimonis, si soc d'un grup de reunió de vida. Si participo en una determinada celebració, no conec la gent que participa de l'altra. La vida d'una parròquia és molt complexa, molt variada, molt rica, però també és veritat que molt sovint la vivim de manera fragmentària. Conec el meu formatget, però me n'oblido que al costat hi ha uns altres que formen part d'aquesta vida cristiana. De vegades en una comunitat parroquial, quan hi ha reestructuracions, una es queixa de que li han tret la seva missa, la missa, i no se n'adona que a la vida parroquial hi ha 60 coses més que són
Penso que la parròquia té aquesta funció, malgrat aquesta dificultat de la vida parroquial, d'ajudar els cristians a unificar la nostra vida cristiana. I per una altra banda, també la parròquia s'ha de fer ressò de totes aquestes dimensions d'una vida cristiana, d'una vida eclesial. D'aquí ve el meu segon formatget. Aquest és de 4 porcions. Hem passat d'un de 24 a un de 4. Però fixeu-vos que són 4 porcions com els formatgets, els de la vaca que ria. Són iguals. I tots 4 haurien de ser presents. Un formatget és el del servei. La realització de l'amor caritat, el servei, de la promoció, de l'educació, de l'alliberament, de la solidaritat, expressat en una missió cap enfora, que es tradueix en presència, en servei, en diàleg, en testimoni, en primer anunci. Però això que va cap a fora també s'ha de viure cap a dintre, en forma de comunió, viscut en fraternitat, en reconciliació, en unitat, en comunicació, en unitat, i expressada en forma d'acolliment, d'acompanyament, d'educació, d'iniciació, de mistològia, és a dir, de fer assaborir allò que estem vivint i celebrant. Però això també forma part d'una tercera porció, que és el testimoniatge. La nostra fe és per ser proclamada en forma de testimoni, d'anunci, de profecia, d'evangelització, de catequesi, de predicació, i expressada en una acció pastoral en forma de caritat, de servei, de predicació, catequesi, de vida comunitària, de culte i celebració. I finalment, un quart element, que és el de la litúrgia, celebrada l'Eucaristia en els sacraments, celebracions, festes, devocions, pregària, servei, comunió, testimoni i litúrgia. 4 dimensions que tots els grups i serveis d'una parròquia haurien de tenir ben presents i ben vives tot, i que alguns d'ells n'accentuïn especialment una. Qui pot ajudar a que aquesta fragmentació sigui més unió o unitat? Penso que fonamentalment és el Consell Pastoral. El Consell Pastoral, que és el ressò de la vida d'una comunitat parroquial, s'hauria de fer ressò de tot això i veure que aquestes 4 dimensions hi siguin presents i ajudar tota la comunitat a fer-les vives, a fer-les personalització d'aquelles dimensions. Perquè ajudant a la comunitat a viure això, estic segur que ajudarà a la comunitat, a cada un dels seus membres, grans o joves, petits o grans, a viure, a fer-ho ser. I acabo amb l'última part, vaig bé de temps, no? Sempre em dic que no m'havia d'allargar massa. L'última paraula és el tip de litúrgia. Us deia que una tip de litúrgia és una peça important i penso que ens ha d'ajudar a fer-se ressò en els diversos moments de l'any litúrgic i en les diverses situacions ajudar la comunitat cristiana a viure això. Per això queda l'última peça. I per això us encarrego, o us proposo, o penso que llegirem 8 feines. Primera feina, preparar les celebracions. És que és un bon formatget. Com a mínim, i això ho fem molt, és preparar les celebracions centrals de l'any litúrgic i en la mesura de les possibilitats de
els del temps ordinari i els dels diversos sacraments, per ajudar la comunitat a viure. Una segona feina important és revisar-les segons formatgets. Fa molts anys, en un article de missa dominical, que no me'n recordo de qui era, però em va marcar, habitualment les nostres revisions de les celebracions és: ha vingut molta gent o ha vingut poca gent? Aquest divendres sant era més que l'any passat. Segur que la celebració era millor. Jo penso que la pregunta de la religió sonanta, que és molt difícil de contestar, però que és la pregunta clau. Aquesta celebració ha ajudat a viure i a expressar la nostra fe. Ha ajudat els homes i dones, infants i joves que hi han participat a créixer en la seva fe, a experimentar-la. Per molt gran que estigui l'Església, si la gent se'n torna a casa, tal com ha vingut, poc s'arreia. Revisar una celebració és com veure què hem fet que la gent li hagi ajudat a viure aquella celebració, a que aquell misteri de fe l'hagi fet ser. Una altra dimensió per ser formatget és vetllar perquè la celebració reflecteixi d'una manera o una altra totes les dimensions de la vida cristiana. Servei, comunió, testimoni, litúrgia. De vegades això ens ajuda a les mateixes campanyes que viu l'Església, però una celebració no s'ha de fer ressò de la problemàtica que viu la gent que participa en la celebració i en la vida del barri. Som una illa enmig de la realitat. Penso que el tip de litúrgia ha d'ajudar a que aquestes dimensions de litúrgia, de testimoniatge, de servei, de litúrgia siguin presents. Un quart. Vetllar perquè les noves generacions, infants, adolescents, joves, catecúmens, els que retornen a la fe, entrin en l'esperit i en el contingut de la celebració cristiana. De vegades pensem que això d'introduir a la litúrgia de les noves generacions és un tema de la catequesi, que també li toca. No renunciem. Però l'equip de litúrgia hauria de vetllar perquè tothom que entri aquí en el nivell de la fe que sigui pugui entrar en el sentit de la litúrgia. I hem de tenir molt present que a hores d'ara hi ha molts homes i dones que són analfabets encara que en tinguin 55 anys. Per això parlo dels catecúmens d'aquesta parròquia que se n'ocupa, com els que retornen a la fe. Quan jo era jove, convidar-lo a una missa era una manera de reintroduir-lo a la fe. A hores d'ara crec que és una manera d'allunyar-lo de la fe. Perquè a molts ja no hi ha els elements bàsics per entendre la litúrgia. Allà un cert, pot un exemple, i això és responsabilitat de tots. Nens, amb una parròquia universal, comentant l'Evangeli de part, acabant dient paraula del Senyor. Ho heu sentit? És que tenia un problema amb mi, jo no ho vaig sentir. Intenta reflexionar amb els nanos i diuen no, si ho segués donant una bona notícia, la paraula de Déu és una bona notícia, estaria bastant. I diu, no, és que ho fem com els llanos. Cinquè formatget. Preocupar-se per la formació dels que participen en la celebració. Va unit amb aquesta, però va diferent. Ja siguin simples assistents o bé participant-hi, realitzant un servei, o els mateixos membres dels equips parroquials de la litúrgia, no hi ha ningú que deixi ensenyat. Penso que els equips de litúrgia han fet una gran feina
estar atents a la vida de la parròquia, del barri, del poble, de la ciutat, del món. Aquesta vida de la que participem ens influeix, ens condiciona, ens fa pensar, ens fa reflexionar, ens fa pregar, ens fa celebrar. Quanta gent ve a una parròquia a celebrar alguna cosa. Setena. S'està acabant la feina. Ajudant a la comunitat a descobrir el sentit i la profunditat de la litúrgia. Aquest punt és fruit, crec, d'un conjunt d'elements que passa per la formació, lligant entre vida i celebració, d'això de la celebració, que incideix en el misteri profund d'una vida unida a Crist, unida a la història de la vida de les persones. Queda un 8è formatget, que el deixo en blanc. El deixo en blanc. Per què? Perquè els seguits de la litúrgia han de conèixer la realitat d'aquella comunitat parroquial i han de veure què en concret cal fer per ajudar a viure la litúrgia en aquella comunitat parroquial. Tot plegat forma una caixa, una unitat. La unitat d'una vida personal, la unitat de la vida d'una parròquia, la unitat d'un cristià o d'una cristiana. Penso que l'última paraula de ser gràcies, d'agraïment a tots i a cada un dels serveis parroquials de litúrgia, avui expressats en el d'aquesta parròquia de Santa Eulàlia de Piscina. I penseu